Després de ser el capità de la nau en un dels millors anys de la història del Barça en la consecució del triplet, Andreu Plaza exhaureix les seves vacances a Mallorca, una illa de la qual guarda bons records de quan hi va viure 6 anys. I abans de ser entrenador, després de jugar, vaig estar 6 anys treballant aquí, i la veritat és que és una ciutat, Palma, una illa, Mallorca, que la tinc molt a dintre la meva vida. A l'illa no tenen tan bons records d'ell. El conjunt blaugrana va ser el botxí del Palma Futsal a les semifinals de la passada Lliga. Una sèrie frenètica de 3 partits en què el Palma no en va perdre cap, però els penals posaren fi a les il·lusions del palmassans. No sé si amb un calendari més favorable, amb unes eliminatòries més favorables, crec que pot arribar a finals, i si arriba a finals, a les finals qualsevol pot guanyar. L'eliminatòria va ser molt igualada gràcies, entre altres coses, a la gran actuació de Carlos Barrón a la porteria. Un jugador determinant en els 3 partits que va ser Carlos Barrón. Crec que Barrón va fer una sèrie brutal en els 3 partits, i l'únic que li va faltar va ser parar algun penal, no?, de la tanda. L'altra arma del Palma va ser com va manejar l'equip Antonio Vadillo en la seva segona temporada com a entrenador. Això va ser el que li va dir Andreu Plaza quan va acabar el tercer partit. Li vaig dir que havia passat el que havia passat, que ell havia fet una temporada genial amb el seu equip i que fent les coses així arribaria. El que té clar Andreu Plaza és que ser l'entrenador del Barça no és tan guapo com molts pensen. Ser entrenador del Barça no és divertit. Pot ser emocionant, pot ser gloriós, tot el que tu vulguis, però divertit no és.